L'Ajuntament d'Almussafes ja ha concedit la primera remesa de les ajudes parèntesis del Pla Resistir, en el qual s'ha donat el vistiplau a 38 sol·licituds, a 14 microempreses i 24 persones autònomes, que sumen 87.600 euros. El consistori repartirà gràcies a aquesta convocatòria, cofinançada entre la Generalitat Valenciana, la Diputació de València i el propi consistori, fins a 237.009 euros, que aniran destinats als sectors més afectats per la crisi derivada de la pandèmia. De l'equip de govern, des de l'inici de la legislatura, el suport al comerç local ha sigut inqüestionable. Per a nosaltres és superimportant mantenir l'economia local perquè, com sempre diguem, dona moltíssima vida i és part dels fonaments econòmics d'un poble com és Almussafes. Tenim plenament conscients que tenim que fer tot l'esforç necessari i més inclús per a poder ajudar-los a sobreviure a les mesures establertes per a combatir la crisi sanitària que posteriorment ha derivat en una crisi econòmica. Actualment s'està procedint a abonar la primera remesa d'ajudes del Pla Resistir i confiem en que les pròximes setmanes se vagin abonant als altres sol·licitants d'aquest tipus d'ajudes. I també en total han hagut unes 170 peticions i esperem que el crèdit siga suficient per a poder ajudar a totes aquestes persones. El pla s'ha ampliat fins al 30 d'abril i les sol·licituds per optar a la convocatòria han de presentar-se a través de la seu electrònica de l'Ajuntament d'Almussafes, portal al qual pot accedir-se mitjançant l'enllaç almussafes.cedipualba.es. Fins al 30 d'abril està obert el pla per a demanar les ajudes. Recordem que no sols poden demanar-ho aquelles empreses que estan contemplades en l'annex 1 d'aquestes ajudes, sinó que nosaltres hem ampliat en el cas de que existís crèdit per a altres tipus de comerços, com dia en el cas de que existís crèdit, però també poder ajudar a aquelles persones que encara que no hagin tingut que tirar la persiana, també estan passant per una situació prou complicada. En aquesta primera tanda han sigut beneficiaris amb les ajudes parèntesis 14 microempreses i 24 persones autònomes amb activitats que estan recollides dins del grup considerat com a prioritari per a la recepció d'aquestes ajudes per trobar-se entre els sectors més afectats per la crisi econòmica derivada de la pandèmia de la Covid-19. Principalment, aquestes ajudes van dirigides al sector de l'hostaleria, al sector de les instal·lacions esportives, al sector de les agències de viatge, hotels, creació artística. Aquestes ajudes principalment van dirigides per ahir, però les ajudes estan obertes a tot el món, a tots els comerços del poble, i en cas de que existís el crèdit, que esperem que sí, tots podran ser beneficiaris i beneficiàries de les ajudes del Pla Parèntesis. L'Ajuntament repartirà en el marc d'aquesta convocatòria un total de 237.009 euros, dels quals 201.458.000 euros procedeixen de la Generalitat Valenciana el 62,5% i la Diputació de València el 22,5%, i els restants 35.551 euros de fons municipals el 15%.